En Pau té 9 anys i enguany celebra la seva primera comunió. Dia 29 de juny serà un dia molt especial per ell i la seva família després de molt de temps de preparatius. Fa 2 anys que anem a catequesis, bé, que va a catequesis, el papà també hi ha d'anar, una setmana hi va ell, una altra setmana hi va son pare, i fa un any que tenim el restaurant, la roba fa de mig any, has triat el que hi ha volgut. I res, molt xuli. Una família com la d'en Pau pot arribar a gastar entre 2.000 i 3.000 euros a la celebració de la primera comunió del seu fill, segons les dades de la Federació d'Usuaris i Consumidors Independents. La major part del pressupost va destinat al banquet, però també a la vestimenta del nen. Les tendes especialitzades s'han hagut d'ajustar a les peticions de vestits més econòmics però igual de lluïts. S'ho miren un poc, s'ho han de mirar un poc a tot. Fins i tot nosaltres quan anem a comprar també mos ho miram, o sigui, anem alerta, pensam, aquest serà molt car, tenim qualcun, però procuram cercar coses més econòmiques i que estiguin igual de guapes. Una altra mesura per estalviar la roba consisteix en el reciclatge. Ara reciclar sí que se pot fer perquè queden bastant bé, és de les nines, sobretot, queden molt bé, no tenen tanta complicació a l'hora de reciclar, i bueno, els compren les sabatetes noves, i els compren l'odes cap a nou i tal, rentat i planxadet, i queda bastant bé, n'han reciclat, o sigui, els ajudam a reciclar. Una nova temporada de comunions en què la paraula estalvi ha estat present a tots els preparatius.